següent punt de l'ordre del dia, l'1.4, elecció titular i suplent del jutge de pau. La proposta que passa a comissió, com tots sabem, va ser titular González Gómez i suplent senyor Matías, el qual ja han estat tots informats que havia desistit de la seva candidatura i per tant com s'ha comunicat a tots, passaríem només a la proposta que passa al ple, és com a jutge titular González Gómez Romeu, veïna del poble de Benetússer. Han tingut el seu currículum a la seva disposició, l'estat s'ha presentat en temps i forma i compleix tots els requisits. En aquest sentit, conforme marca la llei, seria el jutjat superior qui designaria el jutge suplent. Alguna intervenció? Bueno, en el cas de la jutgessa, perfecte, no n'hi ha que dir res perquè ja ho veurem a la comissió. Jo sols volia que constara en acta per part del nostre grup l'agrair les gestions i el treball que ha fet el jutge que és, volia que consti en acta, Juanjo Martínez, perquè allà quan han tingut algun problema o li han fet alguna sol·licitud sempre l'hem trobat, entonces almenys per part del nostre grup volia que consti en acta. Moltes gràcies. Nosaltres comentar és que ens vàrem enterar, no sabíem quin era el procés d'això, nosaltres anem a votar a favor, estem d'acord i tal, però que se vàrem enterar en aquesta comissió o abans, quan ens donaven els documents per a la comissió, doncs això de l'elecció del titular i tal. Sabem que no depèn directament de l'Ajuntament, sols la convocatòria o fins i tot les minutes que s'hagin deixat no depèn de l'Ajuntament, és de la Conselleria de Justícia i tal, però sí que, no sé, no sabíem ni que s'havia convocat ni cosa així. Nosaltres tampoc tenim alguna persona allí que estigui totalment totes les hores mirant el que diu el DO o el que diu el de la província o tal, doncs no sabíem que se convocàs, entrarem aquest dia, però bueno, si és així com s'ha de fer, doncs vaig el nostre vot a favor de la persona que s'ha presentat. Gràcies. Bueno, per part del grup municipal socialista anem a votar a favor, evidentment, perquè nosaltres des del primer moment estiguem en aquesta persona. Considerem que Benetússer per primera vegada va tindre una dona jutge, una dona jove, una dona capacitat i creguem que és una bona oportunitat per al poble de Benetússer. També dir que s'abuelo va ser jutge i alcalde de Benetússer, amb el qual creguem que és una bona oportunitat. El vot serà a favor. Moltíssimes gràcies. Reiterar la petició del grup de Ciutadans en el sentit de donar-li les gràcies en nom de tota la corporació per la seva tasca durant tots aquests anys al senyor Juanjo. La veritat és que sempre ha estat a disposició nostra de tots i cada un dels regidors i de la corporació, tant de l'Ajuntament i de qualsevol altre veí. Per suport, desitjar-li el millor en aquesta nova etapa que comença, de jubilació i tornar a disfrutar i de descans, exacte, i donar-li la benvinguda a la nova jutgessa del poble. En aquest sentit, passem a votació. Tots a favor? Gràcies per unanimitat, quedaria aprovada la sol·licitud. El pròxim punt, l'ordre del dia, és l'elecció del defensor de la ciutadania, passat també per la corresponent comissió informativa, i tenim sobre la taula la sol·licitud de doña Isabel Alba Cañete, també filla del poble, va tindre a la seva disposició el seu currículum i en aquest sentit alguna intervenció. En el mateix sentit, és de veres que l'anterior defensor del ciutadà, abans de Carme, havia deixat el nivell i el pavelló molt alt. Carme ha fet el que ha pogut en tots els canvis que ha tingut que sofrir d'espais i d'apoyo des de part de la corporació, que conste la nostra felicitació per el treball que ha fet i, com no, com estaven dient des de més grups, tornem a tindre una dona jove, una dona de Benetússer i, bueno, és important i ahí anem a estar nosaltres apoyant. Entonces el nostre vot va ser a favor de la nova defensora del ciutadà. Moltes gràcies. Nosaltres, evidentment, coincidint amb el que diu José Enrique, en el nivell que deixa l'abast
defensor de la ciutadania, però no podem dir el mateix de la darrera, no per res, perquè nosaltres, per exemple, com a grup, jo no recordo d'haver assistit a cap reunió on se ficara negre sobre blanc la feina que s'havia fet. Jo ho sé, però no puc dir les coses que no són. No ha hagut cap comissió, ni de l'Ajuntament, ni obertes, com s'han fet en certs moments, on se presentaren els resultats del treball del poble. Jo no culpabilitzo ningú, potser no ha hagut ningú que en aquests últims 4 anys ha presentat res, és possible, no ho sé, perquè és que no sé res. Llavors no puc felicitar, ho sé, ni felicite ni critique, no ho sé. I en aquest sentit, nosaltres, en la defensora de la ciutadania, evidentment és una dona, és una xica jove, és una xica del poble i tal, però per a nosaltres no n'hi ha més, i això per a una cosa que sí que depèn de nosaltres, i en donem la nostra mea culpa perquè estava la convocatòria i haver pogut presentar algunes persones per a que ocuparen aquest lloc, i no ho hem fet. En donem la nostra mea culpa, però al mateix temps, sense conèixer, no podem expressar el nostre suport. En principi no votarem en contra, ni molt menys, s'abstendrem i, evidentment, en el vot dels demés regidors i regidores de l'alcaldessa tindrem defensora de la ciutadania, i sí que esperem que el seu treball fos una miqueta més profitós, i agafem les cometes, que l'anterior. Muchas gracias. Nosotros sí vamos a apoyar el voto a Isabel, creo que es Isabel, sí. Y nos felicitamos de que sea una mujer, de que sea joven, y en la línea de lo que dice Manolo, pues sí que esperamos ver resultados de esa gestión, y en esa línea también, como ha dicho José Enrique, los problemas que ha tenido su tía en estos 4 años, pedir al gobierno municipal que también la apoye un poquito más, ya que se le redujo mucho el presupuesto para que pueda trabajar. Yo no sé si ese ha sido el motivo o no ha sido del que durante estos 4 años no hayamos visto ningún resultado, pero bueno, por nuestra parte va a tener todo el apoyo posible, supongo que del resto de concejales también, pero a lo mejor también le haga falta un poquito más de apoyo económico dentro de las partidas presupuestarias del ayuntamiento. Molt bé, moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Moltíssimes gràcies, quedaria aprovat. Següent punt d'ordre del dia, la sol·licitud al juzgat contenciós número 8 de València en el procediment administratiu 122/2014. Senyor secretari. Bé, ha hagut el tema, se trata d'una expropiació, ja coneixeu, una expropiació de molts diners, i aquestes persones van demanar, el jurat provincial d'expropiació ha marcat els diners que tenien que pagar-se, i aquestes persones, a demanar el pagament d'aquests diners, van anar al jutjat. I l'Ajuntament, sabent que tenien raó, que els diners tenien que pagar-se, en un ple anterior se va aplanar, va dir, té vostè raó. Per aquest motiu la sentència del jutge és clara, se té que pagar, l'Ajuntament ho diu. Únicament que, clar, és una quantitat molt important, així el que li demanem al jutjat és pagar en diversos anys. És a dir, la pròpia llei, la llei de la jurisdicció contenciosa, diu que quan l'execució d'una sentència implica un descalabro econòmic per a l'Ajuntament, se pot demanar al jutjat que se faci en diversos períodes. I és això que avui se demana al jutjat. Avui no estem aprovant això. Estem aprovant demanar al jutjat que accepti això. Per explicar una miqueta el contingut, si tot
passar per plenari. Això ja va passar per plenari fa aproximadament un any, per les fets de l'any passat, estàvem en aquest punt. La proposta de l'equip de govern era precisament el conveni amb els titulars dels terrenos que se van expropiar, la família Perpinyà, que són els terrenos que n'hi ha al costat del poliesportiu i la piscina municipal, i entonces el conveni que s'havia acordat en aquests propietaris era el pagament fraccionat de l'import total de 4.300.000 euros que valia l'expropiació. En aquest sentit, per diversos motius, el plenari, la majoria del plenari va decidir votar en contra, se tira pa carrera i entonces la única solució era passar per el juzgat i que el juzgat ens obligara a pagar i en aquest sentit fer tota aquesta tramitació per arribar als mateixos punts que pagar-lo de forma fraccionada. Estem en el punt que una vegada dictamina el jutge que paguem, que tenim l'obligació de pagar, doncs li demanem que ho fem tal com hem conveniat en els propietaris. Això va passar ja per la pertinent comissió informativa, en aquest sentit obrim torn d'intervencions. Enrique? Bueno, totalment d'acord. A banda, crec que la persona no queda damnificada perquè està també d'acord, el propietari, en aquest procés que estem demanant al juzgat, però jo vull recordar que aquest procés el trobem... Este procés se'l trobem perquè, així ho vam discutir moltes vegades, hi havia un plan que es deia Pla Confiança, on van dir que no tenien molta confiança molts, on ens va dir la Generalitat i el president anterior de la Generalitat que es destinava els diners per adquirir aquests terrenys. Finalment, el que jo demano és que aquests diners que estaven aprovats per la Generalitat, que no cessem la corporació de reclamar-los i de demanar-los, perquè se va plenar els diaris i se va plenar la boca a la Generalitat de que ens donaven molts milions de pessetes als ciutadans de Benetússer, i finalment aquests milions de pessetes o aquests milions d'euros, en aquest cas que és més d'un milió d'euros, no han arribat. Entonces, una cosa és que fem front els veïns de Benetússer d'aquesta expropiació, però no deixem, perquè arribem a un acord amb el propietari, perquè el jutge ens l'accepte, de continuar reclamant que el pagament li correspon a qui va dir que us donava els diners i a qui va aprovar i va manifestar i va vendre de que a Benetússer venia per la confiança més d'un milió d'euros per adquirir aquests terrenys i al final no han vingut els diners i ho tenen que pagar els veïns de Benetússer. Més intervencions? Bé, nosaltres evidentment estem en la línia que ha dit ara José Enrique de demanar, perquè evidentment això se va pensar i se va aprovar al seu dia en la confiança de que anàvem a rebre els diners del Pla Confiança. A hores d'ara, el Pla Confiança i altres plans estan tots ajornats sine die, però nosaltres pensem que se'ls ha de pagar a aquestes persones. De la mateixa manera que, evidentment, en moltes de les factures que històricament hem anat pagant, nosaltres hem estat en contra del que siga, però, evidentment, una vegada l'Ajuntament com a institució arriba a un acord d'una persona i aquesta persona fa un servei, se li ha de pagar, encara que estiga. I en aquest sentit, doncs, el mateix. L'única manera, evidentment, és pagar-ho, arribar a un acord en els propietaris que, de fet, ja estaven fa temps i tornen a estar ara, pareix que també, i evidentment s'ha de pagar, perquè seria molt més complicat i costaria més diners, no ho sé, però seria més complicat i tenir que demanar un préstec per aquesta quantitat. No sé si podríem fer-ho o deixar de fer-ho, perquè encara que estem ratllando en aquests diners que ens deuen i que no ens paguen, doncs podríem pagar també, però bé, al marge d'això pensem que s'ha de pagar. Moltes gràcies. El fet de que se li demani al juzgat el pago d'aquesta quantitat implica directament que tenim que pagar-ho. O sigui que el que no aprovarà així és el pago. ¿Vale? Però tu dis-ho com vulguis. Nosaltres vam votar que no. I vaig explicar per què. L'Ajuntament ara que s'acaba d'aprovar que s'abaixa l'IVA. Tenim dèficit d'ingressos, tenim la piscina, tenim el pago tot el que tenim en aquest
300.000 euros de lo del... Ja ho diré jo. No, s'ha pagat 300.000 euros dels avals del conveni. O 400.000, no sé, 3 o 400.000. Anem a veure. I ara mateix el que diu ahí és que tenim que pagar a 400.000 euros. Jo el que dic és, no se pot negociar. A este senyor hi ha que pagar. Està clar que hi ha que pagar. Però no se pot negociar d'una altra manera. Si és que este ajuntament va a la ruïna. Pero directamente abocat a la ruïna. Así todo el mundo se olvida de que la piscina está ahí y la piscina tendrá que pagar 3 o 4 millones de euros. Es que así se estem olvidant d'això. Se diu, anem a baixar el IBI, vale? Anem a baixar no sé què, vale? Anem a pagar, no, vale? Llevem els convenis, vale? Però on anem? O sea, yo estoy pensando y dic, yo me recuerdo de una frase, el que linga raere carrera. Y no se me olvida, No se me olvida esa frase. Bé, està així present la que l'ha dit. Si ho diguem en una comissió, per molt que ho negui. O sea, este es el projecte que n'hi ha para el futuro de este ayuntamiento. Señores, eso es lo que n'hi ha. Nosotros, tal y como está planteado el préstamo nosotros no lo queremos. Bueno, nosotros vamos a apoyar el pago del préstamo principalmente porque el juzgado ya mismo nos está diciendo que sí, que se pague, pero por otro lado, en la misma línea, quisiéramos que no se olvidara que esto entra dentro del plan confianza y que son cerca de 1 millón de euros o más de 1 millón de euros los que deberían de venir desde la Generalitat, que no se dejen ahí perdidos en un cajón porque verdaderamente hacen falta para pagarlo. Creo, porque creo que me lo han comentado mis compañeros, que el primer pago que se tiene que hacer, el primer plazo, debería de venir de la Generalitat. Si eso fuera así, la verdad es que nos gustaría saberlo, porque vamos, ya nos daríamos la enhorabuena de que por lo menos hubiera pagado algo. Bueno, en primer lloc, recordar a tots els regidors que la subvenció de que estem parlant són 900.000 euros, no és més d'1 milió d'euros, són 900.000, dels quals 500, vora uns 540.000 eren destinats per a expropiació i la resta per a ampliació dels espais deportius. I aquests 540.000, recordem que l'expropiació està quantificada en 1.298.000, vora 1.300.000 euros, i la condició principal per a considerar aquest projecte d'aprovació era que demostrarem la titularitat dels terrenys. Els terrenys, mentre no se paguen, no són nostres. Per tant, si no complim aquest requisit, difícilment ens podran enviar diners. En aquest sentit, s'ha fet l'esforç i la negociació amb els propietaris per a fraccionar el pagament, però al mateix temps, per a que des del minut 1 que comencem a pagar, mos serisquen ja en el registre, el nostre registral, aquesta titularitat per a poder continuar i estar dins dels requisits que marcava la subvenció. A partir d'ahir, mentre nosaltres no complim aquesta part, no podem estar exigint pagaments, perquè era la condició per a demanar aquesta subvenció en aquests termes. És el que s'està treballant des de l'equip de govern i jo no sé si serà l'única o... A mi no me falla la memòria en això de però al final jo crec que aquesta negociació va estar precisament iniciada i conveniada en els titulars dels terrenos per la mateixa persona que avui diu que és una locura. Però bueno, tienen tots en memòria i ramos de pals aquí de ma mare per tots. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? I ja per acabar, el punt número 2, el torn d'intervencions. Jo una cosa que considero molt important i que ja haurien d'anar
començant. Si no vaig errat, pront s'acabarà ja el concert o el conveni que tenim amb l'oficina de recaptació municipal. Llavors, el que sí que m'agradaria és, abans d'entrar a debatre o a agafar-ho en temps, perquè crec que és un tema important. Ha estat un problema la recaptació en este poble gran. Ara tenim una empresa i jo sí que m'agradaria tindre un debat sossegat, amb nombres, mirant les coses al mil·límetre, no siga que s'acabe, tinguem que fer-ho ràpidament i tinguem que fer una cosa a correcuita, sense estudiar-la i sense valorar-la. En aquesta línia, emplaçaria a l'equip de govern a que anarà preparant ja les bases o el plantejament de cara al tema de la recaptació en un futur, que crec que és a partir del 2015 quan ja s'acaba aquesta línia, ho planteja ja. Gracias, Manolo, pero llegas tarde. Y llegas tarde porque desde aproximadamente antes del verano ya se hizo la providencia correspondiente, porque el contrato vence ahora en octubre, noviembre, sí que se prorroga hasta final de año, se hace el compromiso, y bueno, pues ya se está a punto ya de salir de lo que serían los pliegos, tanto el pliego técnico como el pliego administrativo, para avanzar la nueva contratación de este servicio. Jo no sé si arriba tard o arriba massa pronte, perquè anem a veure que isquen els plecs i tot això, què vol dir? Que ja està resolt la idea de com va ser i se pagarem, perquè hi ha diferents opcions. Llavors jo, abans d'arribar a això, pensava que hauríem de debatre, i més com està la situació també municipal, hauríem de debatre entre tots quin plantejament i quin model de gestió i de recaptament dels impostos municipals volem, i després de veure quin és el plantejament que tenim, se faran els plecs. Si m'estàs dient que van a fer els plecs és perquè ja n'hi ha una única eixida, que és eixir a veure quina empresa tal, i jo no estic plantejant això. Des de fa molt de temps que plantege que per a mi la recaptació, per al meu grup, la recaptació municipal, la recaptació dels impostos hauria de ser una cosa que fera l'Ajuntament i que no fera cap empresa. I en aquesta línia jo sí que m'agradaria discutir, veure i estudiar al detall, mirant els nombres, mirant els números que s'han anat desenvolupant en estos 4 anys de l'empresa, i mirant a veure quines possibilitats n'hi ha. No estic tancat a res, l'únic que vull és que se presenten les coses, que s'estudien i que se miren bé, i que no, que per la premura de temps això s'acaba, té que fins a final d'any està l'empresa, a final d'any queden 2 mesos. I llavors jo crec que s'ha de tindre una discussió i un plantejament seriós i sossegat sobre el tema, perquè si no ja me la veig vindre. I això, per això dic que no sé si arriba massa tard o arriba massa pronte. Simplemente comentarte que eso también se valoró. Yo he hablado con los técnicos y me informé de tesorería diciendo que no está el ayuntamiento, no se puede permitir el tener los técnicos, nos falta capacidad para poder hacer esa gestión. ¿Alguna intervención más? Sí, anem a veure. El dia 13 se nos digué que n'hi hauria mesa de negociació i no n'hi hagué. El passat dijous feren la pregunta de quan n'hi hauria, nos digueren que esta setmana és possible. No n'hi ha hagut tampoc mesa de negociació. El que volen saber a veure quan pot ser, perquè és que estem des de setembre sense fer ninguna mesa de negociació. En la comissió, quan fem la pregunta, no s'havia incomplit en aquest cas el compromís precisament perquè la persona que fa de secretària en les taules de negociació ha assumit una comissió de serveis en local i entonces hemos anat a l'Ajuntament i aquesta última setmana anava la xica més per damunt de les seves possibilitats
manera és com pese a tindre les instruccions de convocar, tampoc acabarem a entendre que podríem apretar-la més. En aquest sentit, sí que és de veres que el senyor secretari ja té la prudència d'alcaldia de convocar-ho. La negociació esta setmana per la setmana que ve. No vaig a dir perquè no recordo que vaig dir que la feia aquesta setmana quan jo li vaig dir que la convocara i normalment se convoca per la següent, però bueno, ho verà ser, però que sí que és de veres que s'ha parlat ja en representants sindicals de que anem a convocar tota la negociació. La secretaria tenia alguna pregunta més? Jo és que ja l'últim any s'ha donat l'edat, gràcies. El tema, o sigui, que els tècnics diuen que si tenen possibilitats o no, o sigui, a veure, el tema de la recaptació és un tema tècnic o és un tema polític? Evidentment, jo per a dur a cap una cosa o una altra escoltaré a les persones que tinguin això, escoltaré. Però, evidentment, si així s'ha de prendre una decisió, jo crec que en aquest tema, com en molts altres, és una decisió política, no és una decisió tècnica. A més, que això obvia, per exemple, el tema de que en un altre moment se va plantejar que fora la Diputació. La Diputació de Castelló cobra la majoria d'IBIs de tots els pobles de la província. Llavors, però jo crec que això és una qüestió tècnica i és una qüestió sobretot política. Evidentment que se necessita una tècnica per a fer-ho, però és una decisió política que hem d'adoptar els polítics i no els tècnics. Els tècnics diran com és la seva obligació, evidentment, i diran el que ells consideren ben fundat segurament, però ahir jo crec que pesen els criteris polítics i no els criteris tècnics. De fet, per exemple, en Paterna, que és un poble del doble de gran que Benetússer, que jo sàpiga, heu dut la mateixa administració local, el cobrament del rebuig, el cobrament dels impostos. I el que diu Paterna diu altres poblacions. Llavors és una qüestió de veure. Jo crec que ja fa temps, almenys el meu grup ho té clar, el tema de servei públic i servei privat. I sempre hem esforçat i hem treballat perquè les coses siguin públiques. Pensem que garantia de moltes més coses dels serveis privats. I en aquesta línia continuem en el nostre plantejament. I per això dic que m'agradaria veure-ho en temps i no que en 2 mesos acabem resolvent, mira, ja estan les d'això, a veure quina empresa se presenta o se deixa de presentar. No, anem a estudiar-ho amb un poc de deteniment i anem a veure si podríem o no podríem. I després ja decidirem, evidentment, en tots els informes tècnics que faci falta. Però serem els polítics els que decidim d'aquest cas i de molts altres. Finalitzat l'extraordinari. Moltíssimes gràcies i bona nit.